avui fent millor oli que en temps passats. Ara és hora de saber quines han sigut les millors produccions. Primer premi a oli verge extra fruitat verd amar de Gabriel Alzina de Castelló de Farfanya. El patronat de Fira de les Garrigues ha decidit l'entrega del Premi Cultura de l'Oli 2014 al grup de recerca en risc cardiovascular i nutrició de l'Institut Hospital del Mar. La 51a edició de la Fira de l'Oli Verge Extra de les Garrigues que dona per inaugurar. Un producte magnífic al nostre territori, que és l'oli d'oliva, un producte que va associat no sols en si mateix el producte, sinó a uns territoris, a una forma de fer, a una forma de treballar, a un paisatge, i per tant també a unes persones que cuideu i que treballeu en el sector i cuideu el territori, i per tant creiem que és una gran oportunitat per tirar endavant un projecte singular. Parla d'oliturisme.